Soranell. Que sí? O sigui, tu ets del Caldep, la filla, la teva mare. I la meva padrina. Un dia de Santa Cuauhesma, quan xullaven els corders, els músics van fer aquesta cançó, perquè el capellà els va fer marxar de la plaça, perquè feien soroll. I diu, si a Rosari no en voleu venir, fora d'aquí. I el mossèn aquest era una mica tremendo, no? Ui, sí. S'entenia amb una... Amb la Vicenta. Amb una dona. I el marit es veu que és mal... Que també es deia Vicenç. No sé pas. Sí, es deia Vicenç, que el Vicenç... Pensava i diu, bueno, com que tenia que anar a vendre bestiar, diu, estaré 3 o 4 dies a fora. Però no va marxar. I diu que després li va tirar un tiro amb tan mala pata que anava coi. I diu que van anar al Rosari i el capellà anava així. Però ell només el volia assustar. Però ja es mal pensava. Oh, era tremendo, aquest capellà. I ell sí ho sap, lo del capellà. I lo dels ous i la gallina, què era? Perquè hi ha com una versió de la gall negra, que és com a que no... Els 2 ous i una gallina, o no us sona això? I uns ous ferrats, que diu que li donarem a la majordoma, perquè se'n cuidava, aquesta casada se'n cuidava de... Diu, perquè estava malalta, diu que li donarem perquè es posi bona. Ja sabia. I com era, els 2 ous i què? I una baldana o alguna cosa així? Un parell d'ous i una sardina. Un parell d'ous i una sardina. Un parell d'ous i una sardina. Guaita si ho saps. Home, clar. Home. Un parell d'ous i una sardina. No sé, al final aquest poble veuràs... I vostè era família de Caldep? Vostè és família de Caldep? Jo soc filla de la mama que era nascuda a Caldep. A Caldep. I com es deia la seva mare? Juanita, a Celsa. Juanica, a Celsa? Sí, Celsa. Celsa. De Cal Celso, això no em sona. Juanita Torra i casada Cal Celso. Ah, Juanita Torra, casada Cal Celso. I vostè també té família aquí, vostè? La meva mare és de Caldep. El meu avi de Cal Girauda. Aquella casa d'allà, no? La de la dreta, la primera. La primera que hi ha aquí, que toca la carretera, que toca el camí. Que les quadres de Caldep, saben on estan les quadres de Caldep, no? A sobre de Caldep. No. No, tenen bordes. A Caldep tenien 3 bordes o 4. Sí, però al mig del poble té unes quadres, Caldep. Però el que passa és que Caldep va comprar Cal Rabassa. I les té allà perquè eren Cal Rabassa. Ja, però van comprar molt. El que passa és que l'àvia, amb tantes nenes, no hi va veure futur al poble i se'n va anar cap als anys 50. Ah, perquè no va veure futur perquè no tenia nens. Només tenia un nen. I sempre que necessitava mà d'obra, anava a l'hospici a buscar nois per treballar. Sí, tenen germanastres, estan casats a França i venen, a vegades, ara ja no, perquè els pares ja no hi són i ells tampoc hi deuen ser, però quan eren joves venien a veure els seus germans. Germanastres? Germanastres, sí. Sí, jo me'n recordo d'haver vingut una noieta, les més grans de les nenes, que se'n va anar a Barcelona a servir, i es veu que va servir en una casa de condes o d'alguna... que venia amb un glamour i una cosa, i les seves germanes eren totes peixissetes, i aquella amb aquella cosa sí, venia amb més d'allò, més història, no? Amb més món. Amb més món, exacte. I les altres quedaven una mica que també li agafen ganes d'haver-ho conegut, també, clar. Oh, però ja ho tenien que conèixer per força. I em va regalar allò de pintar d'aquarel·les que no s'havia vist. I jo estava amb allò que botava. Una pintura d'aquarel·la. Vostè hi va estar aquí, Solanell, també? Bueno, jo pujava amb la meva mare a les festes majors, perquè encara hi havia l'àvia. Va baixar quan jo tenia uns 18 anys, no, menys, uns 19 anys o així. Has de pensar que la Marisol ja va néixer a casa, va néixer a Cal Celso. I la Marisol té 60 anys. Sí. Mira, ja van baixar cap als anys 50 i poc. Ahir vam estar aquí 30 persones fent una obra de teatre. Ah, si hagués sapigut. Quina pena! Però no ho vau dir a ningú. Sí, però no us coneixia a vosaltres, si no us hagués avisat. El meu cosí també el deus conèixer. El Ramon? Josep de Caldep. No. És que Caldep no és meu, Jo he comprat Cal Gironi, Cal Lleí, tot Cal Quico i Cal Beguer. I el Noves. No, el Noves no l'he comprat jo. Està maco, el Noves, ara hem anat a mirar. Sí, això és d'un senyor que és andorrà. Ah, del Marquet. Sí. Del Marquet, ja el conec. Famós Marquet. Del Jordi Marquet. Del Jordi Marquet, sí. Que també hi ha una casa vinguda. Ah, sí? Sí, perquè és molt amic també de la consuegra, de la nina. Ah, està bé. Era una germana. Bueno, sí, és que hi havia molta gent que no coneixia.